No sé si puedo. És igual, si després no sé. T'agafen un munt. Sí. Jo, madre, jo... Avui és un dia especial, ja que fa un any que van començar a donar compte. No sé. Al costat nostre. Jo 17. Per començar, tenim una sorpresa. A veure, senyor. Encara avui està en una presó. I fa un any. Quan nosaltres ens vam trobar, feia una setmana que hi havia els Jordis. Quants n'hi ha ara? A decidir, a triar els seus representants, és per donar-los un suport. Moltes gràcies. Va, Maria, gràcies, Jo faig Carme Mestres. Misericòrdia Salvador. Tots al mateix to?